Molt bé, estem al càmping Sangolí, estem en la Yolanda, la directora de qualitat d'este resort, dels dos resorts, i anem a saber una mica com s'han aplicat estos protocols per aquest estiu 2020 poder gaudir d'estos càmpings. En un estiu ben diferent, per suposat, i que us ha fet treballar moltíssim a nivell de comunicació i a nivell de protocols i a nivell de qualitat, que és l'àrea de la qual ets directora. Una de les preocupacions, al final, quan estem parlant d'un resort tan gran com este, que en ple estiu hi caben moltíssimes persones, quines de les primeres decisions que preneu des del càmping? Una de les primeres mesures que vam prendre va ser, pensant en els nostres clients i la seva tranquil·litat, reduir l'aforament del càmping, tant en bungalows com en parcel·les, amb un 65%, però sense disminuir el servei que donàvem. És a dir, totes les piscines estan obertes, tots els restaurants, bars, fleques, supermercats, miniclub, etc. Estem a la piscina d'Àfrica i anem a parlar d'una de les coses que més preocupava, que és com disfrutar de les piscines, dels tobogans, perquè la canalla sense piscina, l'estiu no és el mateix. Yolanda, a les piscines, què heu fet? Tens raó, Anna. Les piscines és una de les coses que preocupa més als nostres clients perquè estem a l'estiu, perquè fa calor, perquè la gent ve amb nens i es volen banyar. Llavors hem pres una sèrie de mesures, moltes, entre elles la reducció de l'aforament. Això ho hem fet mitjançant menys hamaques, menys aforament, però a més hem introduït una figura nova que no existia, que és el controlador de piscines, que és un noi que controla, a més de que l'aforament es compleixi, cada vegada que una hamaca es deixa d'ocupar, es desinfecta. I al migdia fem una parada tècnica de 2 a 3, on ve una persona de manteniment i desinfecta totes les hamaques i les torna a ordenar amb les distàncies de seguretat. A nivell de bungalows, quina és l'extra, d'alguna manera, que es fa en un bungalow perquè quan arriba un client nou se'l trobo net, desinfectat i pugui estar tranquil? Hem canviat els protocols de neteja i de manteniment. És a dir, ho hem fet de manera que, a més de ficar un plus de neteja i de desinfecció, no hi ha cap personal que pugui entrar després que el personal de neteja hagi netejat. Desinfectem els filtres a cada entrada i a cada sortida i desinfectem tot el bungalow, a més de la neteja. Quan ja està tot net, una supervisora, que és la que passa, i fica una cinta de desinfecció a la porta, que vol dir que no ha entrat ningú més darrere d'ella. Vull dir que el client pot entrar ben tranquil. Continuant una mica en els nens, els reis de la casa, no? L'animació, una altra de les coses que preocupaven a la família. Li heu donat algun tom? Hi ha hagut algun canvi? Hem tingut que donar un tom i gros. Nosaltres fèiem moltes manualitats, els nens sempre estaven amb taules tots junts. El que hem fet és disminuir l'aforament, però incentivar l'animació a l'aire lliure amb els nens. Jocs, gincames, excursions, i després tot el que és el tema de material compartit ja no es pot compartir. Els nens tenen el seu material que se'l poden emportar a casa i fer les manualitats a casa, o s'ho prefereixen al miniclub, però sempre amb el seu material. Amb el tema comunicatiu, des d'abans que arribés el client, abans inclús que fes la reserva, hem intentat que el client sapigués exactament quines eren totes les mesures que tindríem aquí, fent un esforç humà molt fort de formació, comunicatiu, perquè el client tingués una guia, que el client tingués una guia de quines coses havíem introduït de normatives de seguretat, però sense que ho percebés pràcticament, perquè entenem que la gent quan ve aquí de vacances vol seguretat, però vol tenir unes vacances actives, vives, divertides, que no hi hagi cap cosa que els hi faci canviar la seva percepció de llibertat. Des del check-in hem modificat la forma de donar el material al client i d'informar-lo per uns codis QR on els informem de programes d'animació, de restauració, les cartes dels restaurants, etc. A la restauració també hem substituït les cartes perquè no hi hagi manipulació entre clients per codis QR, també per apropar-nos als clients i que tampoc es tinguin que desplaçar a la recepció i que puguin estar a la piscina i que puguin estar a casa seva, a la seva tenda o al seu bungalow i no tenir-se que desplaçar. També hem introduït un WhatsApp per si tenen preguntes, per si ens volen fer una reserva al restaurant, per si volen, no sé, 1000 coses que poder-los atendre sense ells bellugar-se del seu lloc. Tot aquest esforç que s'està fent des del càmping, com l'està percebent el client? Tots els inputs que tenim a través de les enquestes que fem, del Departament de Qualitat que parla amb la gent per a veure com se sent, la veritat és que estem molt contents. Creiem que enguany tot el que hem fet
ens ha servit per fidelitzar més el client, perquè s'està donant compte de veritat que s'ha fet un esforç molt gran perquè els clients estiguessin tranquils, a més de totes les instal·lacions que tenim, que no és perquè sigui casa meva, perquè són meravelloses, i crec que serà un any que ens servirà per aprendre més les necessitats dels clients i ficar-nos a la seva pell i intentar que passin unes vacances millor que mai. Moltes gràcies, Iolanda, pel teu temps, per l'esforç i per la qualitat del càmping Sangolí. Gràcies a vosaltres, que la ruta vagi molt bé, ànims a tots els companys del càmping, que és un any molt difícil i que tots estem ficant molts esforços en què el client percebeixi com un any diferent, però que donarem tota la qualitat que sigui necessària. Moltes gràcies, Iolanda. Nosaltres continuarem per estos càmpings de Catalunya. Desde luego que marxem super tranquils del càmping Sangolí, de veure com s'han activat tots estos protocols i, com diuen alguns holandesos, estan més tranquils aquí que seu a casa, i podem dir que els espanyols també. Així que animem a tothom a no tindre cap tipus de por i vindre aquest estiu a gaudir dels càmpings i, com no, també del càmping Sangolí.